Per crear unes taules de multiplicar molt ràpid, de forma molt ràpida, farem servir el que hem après i utilitzem fórmules molt senzilles. En aquesta columna posarem els números, de l'1 al 10. Posem l'1 i el 2, agafem aquests dos, els arrosseguem fins que tinguem el 10. A la columna E posarem el símbol de multiplicar, una X. Podem posar en majúscula o minúscula, com vulgueu. Arrosseguem i ja ho tenim. Fem un clic aquí perquè ho centri i aquí posarem el número 1. L'arrossegarem perquè quedi copiat perquè aquesta serà la taula de l'1. Aquí posarem la fórmula de multiplicar. Igual a la cel·la D5 multiplicada per la cel·la F5. Apreto intro i ja em fa la multiplicació. Arrossego la fórmula cap avall i em fa les multiplicacions de totes les files. Poso totes les columnes de la mateixa mida. Per exemple, 4. Ara el que farem serà una fórmula molt senzilla, això ho esborro, i el que farem serà una fórmula senzilla que em copiï aquest número de dalt. Faig un igual, clico aquí dalt i el que m'està dient és que aquesta cel·la sigui igual que aquesta. Apreto intro i ja tinc aquest número. Arrossego cap avall i ara ja tinc tots aquests números. Si jo posés aquí un 4, em posaria un 4. Si poso un 2, em poso un 2. Si poso un 1, em poso un 1. Ara, quan ja tinc la taula de l'1 feta, només es tracta de copiar-la, Ctrl C amb el teclat, i l'enganxo aquí, Ctrl V. I ara l'únic que he de fer és dir-li que aquest número vull que sigui com aquest més 1. D'aquesta manera tindré aquí un 2. Poso un igual, que aquesta cel·la li sumi 1. Ara ja tinc el 2 i com que tenia la fórmula que em copiava la cel·la de dalt, ja tinc el 2 a totes les files. Per fer la taula del 3, només l'he de seleccionar aquesta del 2, que ja té aquesta fórmula que em copia, que em fa un increment d'1 en aquest número, copio i l'enganxo aquí. Ja tinc la taula del 3, ja tinc la taula del 4 i ja tinc la taula del 5. Per fer les següents taules, copio tot això per anar ràpid, Ctrl C, l'enganxo aquí sota, Ctrl V, i ara l'únic que li he de canviar és aquest número per un 6, i ja tinc la del 6, la del 7, la del 8, la del 9 i la del 10. I així ha de ser de ràpid el treball en full de càlcul. Per fer un calendari, per exemple, ara farem el mes d'abril. El mes d'abril, jo aquí poso que això és dilluns, març, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, per exemple. I podem posar com vulguem. El mes d'abril començava amb divendres, el dia 1. Per tant, aquí poso 1. El dia 2 serà el dia 1 més 1, per tant li poso un igual, vull que sigui aquesta més 1. I arrossegant ja em fa el dia 3, perquè és aquesta més 1. Si em poso aquí, sempre li suma 1 a l'anterior. Per fer el dilluns farem que sigui aquesta més 1, o sigui serà la J6 més 1. Poso un igual, clico la J6 i li sumo 1. Ja tinc el 4. I aquestes d'aquí seran igual que aquestes d'aquí. Serà igual al 4 més 1 perquè em faci el 5. Com que aquesta era diferent, aquesta fórmula era diferent perquè venia de dalt. Aquesta ja és igual, l'arrossego i em fa tots els altres dies. Com que ja tinc l'ordre que aquest número sigui igual a aquest més 1, selecciono tota la fila i l'arrossego cap avall. Ja em fa la següent setmana,
l'altre i l'altre. Si veiem que s'obre un número, l'Abril té fins al dia 30, que és dissabte, aquest el trec. I quan tinc fet un mes, faig el següent en un moment. Copio, Ctrl+C, enganxo, Ctrl+V, aquí li poso maig. El maig comença amb diumenge, per tant aquests dos els esborro. I com que aquest era la suma d'aquest més 1, queda 1. Llavors ja em fa tota la setmana, acabo d'arrossegar els dies que em falten, arrossego la setmana perquè em faci la següent, i trec els dies que sobren. I en un moment tinc fet el maig.